talk so tough. You let me know you've had enough. Don't drink too much. I let it go, just had enough. Pero es que ya podemos caber menos, ya llevamos 20 años juntos. Sí, Gears. Tener distancia. Nuclear, merda! Volem la terra verda! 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 Ahora. Perfecto, bueno.
sinó d'ací. Va aparèixer en la tele dient que les nuclears eren totalment segures. Com ens expliquem en aquest cas? Aquest senyor és el que regeix el nostre destí nuclear i que nosaltres li ho permetem? Pot ser això? Sebastián, dimisión. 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 Hi ha unes preguntes. I Fabricio Com també. els diem als que decideixen per nosaltres que la nostra salut realment no els importa? Ja està bé d'enganys. Què van a dir-nos ara? Ara què s'inventaran? No ens deixarem enganyar una vegada més. Digueu-ho. No ens deixarem enganyar. No ens deixarem enganyar una vegada més. Gràcies. L'energia nuclear és incompatible amb la seguretat humana. És incompatible amb el raonament, amb el judici. Tancarem les nuclears quan la gent, la ciutadania, verdaderament assumisca que és responsabilitat no sols dels ecologistes, no, sinó de totes i tots els que volem una terra sana, els que criatures que encara no han nascut. I ho aconseguirem quan renunciem al fals benestar de l'autoengany. Ja n'hi ha prou de perills, d'inseguretats, de promeses, de solucions equivocades. L'energia nuclear és extremadament perillosa, bruta, cara i no serveix per evitar el canvi climàtic. Només serveix perquè uns pocs s'enriquisquen posant en perill